Estimada reina, aquesta vesprada tots voldrien dir-te paraules precioses que donaren a veure l'admiració que tenim cap a tu i l'orgull que sentim de veure lluir aquesta banda que a tots ens representa. Sí, majestat, a tots ens agradaria dir-te aquestes paraules, però com que no acabarien mai, hem buscat a una persona que avui serà la veu de tots els xiquets i xiquetes de Castelló. Estimada Carla, rep la galania de les paraules dolces i sinceres de tot un poble. Amb tots vosaltres, el galantejador infantil Carlos Mont Breva. Estimades reines, Carla i Natàlia, il·lustríssim senyor alcalde, senyor president de la Junta de Festes, digníssimes autoritats, membres dels diferents festers de la ciutat, senyores i senyors, avui és un dia molt important per a tots els xiquets i xiquetes de Castelló. Avui, Carla, tot el teu poble els postra als teus peus per a guardar-vos homenatge. Avui jo, un jovent sagallater, té el grandíssim honor de fer-te galania. Avui la ciutat proclama als quatre vents que tu, Carla, ets la reina dels xiquets. I què podria jo contar-li aquí com tu, Carla, té profundes arrels festives? Des de sempre, la teua família t'ha sabut inculcar l'amor per les nostres festes. Una família castellonera, de Soca, doncs ja el teu iaio Senén i la teua iaia Manuela van ser membres actius de la gallata Porta del Sol. Més tard, els teus pares, Joan i Nelly, van arribar a ser els màxims representants del cor de la ciutat. I és que, Carla, abans de néixer ja eres castellonera. Vas començar ballant. Amb Xavi vas prendre les jotes. Després, a petició pròpia, vas entrar a formar part d'una comissió de gallata, Portal de l'Om. Vas iniciar de dameta, madrina d'honor, fins a arribar a ser la seva madrina infantil. I l'any passat, el màgic any 2000, vas ser una simpatiquíssima dama de la ciutat. Bé em consta. I com una brillant estrella has creuat el firmament de les nostres festes, per avui i ara veure complit el teu somni més anhelat. Carla, no és un somni, és una realitat. Amb el naixement d'un nou mil·lenni ha nascut una nova reina infantil, Carla Font i Porcar, la meua reina. Sí, la meua reina, la de tots, la reina de totes les festes, i com tal deveu viure-les amb intensitat, amb afecte i il·lusió, disfrutant de cada moment, de cada instant, i així nosaltres els xiquets també disfrutarem amb vos, perquè vos sereu la flama que farà caliu als nostres cors. I si d'una cosa estic ben segur avui ací, perquè encara no crec que jo estigui ací, és que sabràs representar-nos a tots, amb dignitat. I si el teu càlid somriure o la teua dolça mirada no són prou, la teua gràcia, la teua simpatia, el teu castellonerisme captivaran per on vulgui que vagis i tots diran: mireu-la, és Carla, la reina dels xiquets de Castelló.
Castelló, vell racó verd de llum mediterrània, plana de verd i blanc de tarongina, jardí de roses, gesmils, clavells, nards, azucenes. Un preciós remei de dolces flors, formeu les dames de la ciutat i les madrines de les gallates, on tu, Carla, ets la flor més preciada, perquè seràs sempre la rosa entre les roses del nostre vell jardí. Esta vesprada, la fantasia dels personatges dos que ens han acompanyat ens han transportat a tots al màgic món de la il·lusió, on tot és possible. Permeteu-me per un moment, reina Carla, que jo també somie. Si jo fora Tom Batosals, amb ajuda de la meua conjoga, tornaria a conquistar una i mil vegades les illes Columbretes per a vos, majestat. Si jo fora pregoner, pregonaria per Censal i per Sequiol, per Fort del Pla i per Tir de Colom, que els xiquets de Castelló tenen en bosses a Regina. Si jo fora Tafolet, la mascota dels xiquets, posaria totes les meues campanes a la vostra disposició per anunciar-los a tots ells que és festa en el carrer i que per uns dies ha de ser una ciutat per a jugar. Però només sóc un jovent sagallater que des d'aquest faristol vol fer-te arribar l'afecte i admiració del teu poble, Castelló. Queden molts pocs dies perquè les festes de la Magdalena del nou mil·lenni inunden d'alegria nostra ciutat. Sé que esperes amb impaciència tots i cadascun dels actes en què vas a participar. I serà la teua mà qui encenga la metxa que anunciarà que ja el dia és arribat. I al teu costat, en romeria, pujarem a la blanca ermita. I seran els teus brillants ulls qui donen llum a les gallates. I amb tu disfrutarem dels versos del pregoner. I la teua simpatia serà la millor ofrena a la nostra lledonera. I serà la teua veu, Carla, la teua dolça veu cridant Magdalena, qui tancarà aquestes festes inoblidables. Les teues festes, Regina Carla. I per a finalitzar, permeteu-li, majestat, que este jove galantejador vos faça un prec. Quan tot això passe, recordeu sempre que vareu ser la primera reina infantil del mil·lenni, la reina de tots els xiquets i xiquetes que avui estan així amb tu. I també, ja per sempre seràs la meua reina. Enhorabona, majestat.